Cases és un muntatge de Xesca Salvà, coneguda pels seus dissenys de vestuari i d'escenografia i que ara fa una passa més en el fet teatral, creant tot un espectacle a partir d'unes maquetes d'edificis. L'idea és que és un espectacle interactiu on els espectadors se converteixen en personatges de l'espectacle, manipuladors dels objectes de l'espectacle, quasi com a oients i protagonistes d'una espècie de pel·lícula sonora i d'objectes que passa damunt d'una taula. A cada funció només hi ha 6 espectadors, que en parelles es distribueixen per les 3 escenes. Pels auriculars senten les entrevistes de les protagonistes, però al mateix temps reben instruccions que els fan partícips del que succeeix. Una espècie d'àudio sonor a partir d'entrevistes que jo he fet a persones que m'han explicat coses de la seva vida. Llavors jo a partir d'aquí he muntat un àudio que és com una espècie de pel·lícula. La gent normalment s'asseu a una cadira a un teatre i mira, en aquest cas no miri, sinó que hagi d'actuar, fer coses i viure de dins de l'espectacle. Són funcions de 60 minuts de durada. Avui a la baixa, entre les 6 i les 9 del vespre, encara us podeu convertir en protagonistes d'aquestes històries i participar en aquesta experiència teatral.